Mamà, avui al col·le m'han dit que a ficar els nens moren de gana. Ah, sí? I què més t'han explicat? No sé. El Carles té una bici nova. Vull dir, de la pobresa. Pobresa? Mira, nosaltres tenim la sort de viure força bé. Tu, per exemple, tens joguines. Però el Carles té una bici. Hi ha països on els nens no tenen prou diners per menjar. Ah, i les nenes? Les nenes, doncs, les dones pateixen molt més la pobresa. Com? Per exemple, de cada 10 persones pobres, 7 són dones. Per què, mama? Bé, les dones guanyen de mitjana poc més de la meitat del que guanyen els homes. Però això no està bé, no? Tu què creus? I per què la gent no ho canvia? Canviar el món no és fàcil. Jo canviaré el món per tu, mama.